Hem estat descobrint monstres gegants més menuts, més grans, més petits, més lletjos, més bonics. Avui no hi ha bitxo. Avui no. Avui no hi ha ninot. Avui no hi ha ninot. Com diu la Candela, quin ninot fas avui? Doncs avui, bruixes. Bruixes. Genèric. Bé. La bruixa, bruixes catalanes. La bruixa, per qui no ho sàpiga, qui hagi acabat de néixer, és una dona que per mitjà d'un pacte amb el dimoni ha aconseguit poders sobrenaturals que utilitza en benefici propi i en finalitats malèfiques, és a dir, Ana Obregón. Les bruixes obtenien els seus poders mitjançant un pacte amb el dimoni, una cerimònia on se li havia de fer, el punt àlgid, és on se li ha de fer un petó al cul a un home amb potes de cabra, que és, segons diuen, el backstage de Sálvame. Per favor. Coses pitjors han passat allà, Sí, home, sí. Està prenent bona... He pensat una cosa que no puc dir per la ràdio. D'acord, és que clar, cabres, culs i tot això... Tenim en Jordi Ventura aquí, que és un incondicional de l'arqueologia folclòrica i després... Ana Obregón, Sálvame. I després ens has de parlar d'ecologia i feminisme i per què no són compatibles. Es veu que no. Doncs ja ho veuràs. És fortíssim, això, Está un poquitín enturbiado hoy. Canvia tot, això. Doncs ja ho veuràs. Total, que les bruixes tenen una marca característica a la pell, per si voleu saber qui és una bruixa, fruit del seu pacte amb el dimoni, és una berruga. Ah, no pensava que era psoriasi o una... No, és una simple berruga i per una berruga anaves a la foguera, a l'edat mitjana. Han canviat una mica les coses. Aquí no té una berruga, és que clar, hi ha molt... Per una berruga a la cara o a qualsevol lloc? No, del a la cara. A la cara, a la nas... A la punta del nas, si possible. Molt bé. Tinc una llista d'incidents reals succeïts a la geografia catalana relacionats amb bruixes, tots reals i absolutament contrastats. Que t'han sortit a Google Notícies, no? Sí, a Google News he posat notícia, actualitat brujas, Molt bé. i m'ha sortit això. Per tant, anem poble per poble, molt ràpidament, Fantàstic. sabent el que ha passat amb bruixes, perquè amb un incident d'aquests sols no fem una secció. És extraordinari avui perquè ens posem al dia de tot el que es refereix a les bruixes amb una sola edició. Ens posem en una sola edició i després, si ho cal, ja personalitzarem en una bruixa... Les més destacables. Les més destacables. És que hem de parlar de moltes coses a l'arqueologia folclòrica. Avui gairebé no hi ha noms. Comencem per Girona. Una de les gàrgoles de la catedral és una bruixa. Ah, sí? Que diuen que va passar amb el sac de les pedregades. Això és un ítem que heu de tenir, les bruixes. Van amb un sac i fan pedregar. Qui fa pedregar són les bruixes, a Catalunya. A la resta del món no ho sé. Aquí són les bruixes. Aquí són les bruixes. I ho porten a dintre un sac. Això no ho porta la Generalitat. No, és les bruixes. ni el Saura ni ningú. No, és una cosa externa. Meteocat.cat... No té res a veure, no té res a veure. No té res a veure. Prenen nota d'on cau, però ja està. Però ja està. No té subvenció possible. No. O no sé quin formulari s'ha d'omplir. En fi, passàvem el sac de les pedregades per davant de la catedral de Girona i quan van sonar les campanes, què passa amb les bruixes quan sonen les campanes? Que es transformen en pedra. Ah, sí? No sé si ho sabíeu, No. això. Doncs... Ara anirem una campana pel món. Sí, per si de cas. I quan vegis un tio amb una berruga, toma! A veure què passa. Total, que ella i sac de pedregades van quedar petrificats per sempre i encara estan allà. No sé on exactament, perquè no vaig gaire a la catedral de Girona. No, doncs ves, i que és ben bonica, Home, preciosa, i li han fet un rentat de cara molt maco. I has de pujar les escales com si fossis Rocky. És Hi ha veritat. molta gent que ho fa, això. Sí. Arriba a dalt i es giren com si fossin Rocky. Sí, i després, vinga, a l'autobús tots junts, a suar. Sí, baixes. A Granollers. Sabeu que el rector Josep Maria va matar dues dones acusades de bruixeria a l'església de Sant Esteve? Home, si eren bruixes, ben fet, no? Sí, en principi sí. Per si de cas només posen el rector Josep Maria. No posen cognom? No posen el cognom. Ni el NIF? No, el rector Josep Maria. Es veu que ha de ser prou famós. Jo és que tampoc vaig gaire per Granollers, En un poble que es diu La Quar... La Quar. No sé si Lo que? Jo no, Sí. En Jordi Ventura, que és aficionat a la geografia... Està allà, no? Està allà. Perfecte. Aquella alçada, no? Doncs, les nits de lluna vella, les bruixes fan ballar els follets de la contrada. A Quart. Molt bé. Queden tots allà. Fan una rave. I la resta dels temps, les bruixes de Quart filen llana i viatgen per veure les veïnes. No sé si cotitza tot això. És molt apassionant, La vida de les bruixes, escolta'm. Home, aquestes són encantadores. Si fan ballar follets i només espien a les I veïnes... després estan filant. Jo conec diverses persones que potser no són bruixes que ja s'hi dediquen. I fan coses pitjors, fins i tot. A Isidre. A Vilopriu. Preciós, Preciós. Quan no està en flames és preciós aquest poble. Un dia que a Vilopriu feia una gran pedregada, es va sentir com dalt dels núvols deien «Pepa, gira't per aquí!» Aleshores va sortir l'alcalde i va disparar trets al núvol amb bales beneïdes. L'endemà, la sestressa del poble, que es deia Pepa, va aparèixer amb la cama trencada. Ai, carai! Tot això vol dir alguna cosa, Escolta, si amb 40 trets d'escopeta, amb bales beneïdes, només et trenquen la cama... No. Molt bé, Déu-n'hi-do. Quina punteria l'alcalde, Però també disparava contra els núvols, Sí. En plena pedregada. Sí, potser era per escampar la pluja. A Arenys de Munt, un capellà li va engegar una puntada de peu a una bruixa i la sabata va enfilar-se núvols amunt. La van trobar més enllà del poble tota masegada. Mort aplastada. I aplastada, evidentment. És inquietant. Sí que ho és. Exacte. A un poble que es diu
Sarroca de Bellera, que m'acabo d'inventar. Les bruixes van endur un nadó sense que ningú no se n'adonés. Home, això sí que no ens agrada. No sé si el van tornar després, no hi ha l'escrit. Potser el van trobar fora del poble tot masegat, també, com la sabata del d'abans. Podria ser. No, en principi no. Espero que ho hagin mirat. Les bruixes de Terrassa s'ajunten al Pla del Bonaire i provoquen pedregades orinant juntes en un forat i picant el líquid amb uns pals. Va, home, va. Això no és l'Atlètic de Bilbao, Anderlecht, una mica, no? És el que va passar allà, efectivament. I pel proper dia deixarem més històries de bruixes, home, però avui vull acabar amb les bruixes d'Arbúcies. Bé. Es diu que totes les dones són bruixes pel fet d'haver nascut Arbúcies. D'aquí ve la dita, Arbúcies, 12 dones, 13 bruixes.